nit a tothom i benvinguts. Hola. Hola, hola, hola. Hola, ara sí. Bona nit a tothom i benvinguts un any més a la nit de poesia al carrer. Gràcies per acompanyar-nos en una nit geladeta, passada per vent com són les nits de la Cala. Per a nosaltres és una nit molt especial. Si em permeteu, avui em saltaré les formalitats que porten les presentacions i abans de començar amb el recital us demanaré que fem un exercici tots junts. Imagineu-se, per un moment, que esteu al menjador de casa vostra i algú de fora de casa us ve a dir què heu de fer. Us priva de la llibertat de ser vosaltres mateixos a casa vostra. Incòmode, veritat? Esta és la situació que viu el català al País Valencià i a les Illes Balears i la situació que pot arribar a viure a casa nostra, a Catalunya. Enguany, en resposta a estos atacs constants que rep la nostra llengua arreu dels països catalans, us recitarem versos d'un ferm defensor de la llengua catalana, Vicent Andrés Estellés, en l'any del centenari del seu naixement. Avui, des de Cala Cultura, volem omplir la nit de poesia, de memòria i de dignitat. Volem omplir la nit i el país d'Estellés i que ressoni el català arreu del país, perquè qui perd la llengua, perd la identitat. Vicent Andrés Estellés va néixer l'any 1924 a Burjassot. Son pare, Vicent, era forner i s'havia casat amb Carme, filla del Nadalet, l'amo del forn. Era un home sense estudis. Ell li escrigué: «Pare, no sabies ni llegir ni escriure. No sabies de lletra». Però era un home d'una gran sensibilitat. Carme Estellés, la mare del poeta, llegia força, sobretot novel·les. Potser d'aquí li ve a Vicent la vocació literària. De pares pobres i a mitges soles, a molta honor vindria al món. Un món humil, més no mesquí. Recordo encara la casa clara on jo nasquí. Precari el pis, tenia cuina, amb una pica de pedra vella i una finestra. Després hi havia la galeria, aquella parra que tant m'agrada sempre evocar. L'embarronat, corcat, dolent i un colomer buit, en desús, dalt en comú. Plàcides prades de les teulades, d'això en vindria la melangia, anys endavant i més d'un camp. El paisatge, l'honren estables, comuns, corrals i fumerals. Per fer més fi, també algun pi i cossillols d'alegres flors. Hi ha de precari, clavells, geranis, roses intactes i fulles magnes. Al menjador, molta claror i ben poc més. Per les parets, unes pintures de criatures inesperades, donzelles llargues de llargs cabells i mariners, reblertes cines, remotes illes, ocells i barques, estranyes canyes. M'excitaria la fantasia d'aquell mural càndid i estrany. Després, l'amplària greu de la sala, un ambient de cos present. I l'adjutori del dormitori on em van fer, fill de forner. I em varen traure el dia 4 de setembre del càlid ventre. Molt festejat pel veïnat, a poc, amb llet de pot i sopes d'all em vaig criar. Tinc la nostàlgia d'aquella casa, del món aquell, què li hem de fer? No em preocupo, és l'únic luxe que em puc permetre. I a fer punyetes, fou l'any del patre, l'any 24. De vegades, els comentaris de la seva mare en llegir els versos del seu fill apareixen reflectits en alguns poemes. Ma mare no vol que deixi de fer versos. De vegades, si escric, més que res és per ella. I voldria fer versos alegres i serens, així com ella els vol.
vagament melancòlics. Així doncs, la vocació literària es va anar desvetllant en Vicent Andrés Estellés i començà a conrear el teatre, però ben aviat es va dedicar a escriure poesia. Quan va esclatar la Guerra Civil, tenia 12 anys i de vegades podem trobar als seus poemes privacions de tot tipus que va haver de patir a causa de la guerra. Com que durant la postguerra el poeta era conscient del món que l'envoltava, aquesta realitat està molt present a la seva obra. A tu, ningú no et lleva la vergonya. Des de l'humil racó del teu país, damunt d'una paraula, setrill, canti, cantes, suportes com el teuladí. No hi ha la nit, ni el vent, sinó el passat, sinó el futur, i perseveres, flèbil. La desolació te donava armes i superaves la vergonya amb una esperança o confiança. Tu fores aquell que persevera. T'han assenyalat, aquell amb el dit brut. Enmig dels vents i de la nit, esperes. T'has agafat a unes paraules. Des d'elles albires un país, el teu. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, la primavera també. També passà la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia la rosa, una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament, i de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta i ningú no va saber que tenia aquella rosa, una rosa de paper. Fins que un dia, d'aquells dies, vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa, perquè allò no estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú no en sabia res, però com una consigna circulava secretament, de mà en mà, per tot el poble, una rosa de paper. Este és el meu poble, pedra solar. Damunt d'esta pedra edifico el cant, les tristeses, les alegries, el vi, el sou escàs, la seva crua xafada amb un cop de puny. Per on aniria et recordaria com fores, com ets, coets de les nits, claus de l'alfabet. Per on aniria sempre et portaria tatuat al cor. M'agenollo amb reverència i prenc un grapat de pols amb les meues mans que han pecat, perquè este és el meu país. Enlairo el grapat de pols i trobo en els seus estams este secret que més buscava, perquè este és el meu país. Recorreria en genollons els indrets de tota la terra, em fregaria amb terra els ulls
i menjaria només terra, perquè este és el meu país. No em preguntis res. Deixeu-me de genolls damunt la terra amb el cap ficat a la pols, perquè este és del meu país. Perquè esta copa de terra que he begut i que enlairo ara és la terra del meu país. No ho comprendreu mai. Anireu de banda a banda preguntant, però tot el secret roman en esta copa de terra. Per ell matareu, per ell morireu, per ell caureu la nit de corbelles, de cavalls i barrancs perduts, perquè este és el meu país. Us ho dic, este és el meu país. El veieu, este és el meu país. Que circuli la copa de terra entre tots els que som a taula, perquè este és el vostre país. Esgotareu en gran silenci el calze de la cova negra. Un tros d'os restarà del calze, però amb això serà bastant, perquè este és el nostre país. No puc dir el teu nom, o el dit negligentment. No puc dir el teu nom. Certs dies, certes nits, em passen certes coses. Tinc el desig de tu. Esdevens aleshores la meua sola pàtria. No puc dir el teu nom, esvelta, tendra, càlida, terriblement esvelta, dempeus, com una pàtria. No puc dir el teu nom, car si el dic, l'he de dir amb certa negligència. No puc dir el teu nom. No és un desig sexual, conjugal, és el desig del riu i el llençol i la brossa. És un instint de pàtria. És el desig de l'arbre i el cel i del cante i el pitxell i l'argila, de ser tot plenament, tenir pàtria i una pàtria lliure i lluminosa i alta. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci, car diràs la paraula justa. La diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no sigui la del teu poble. Potser et matin, o potser se'n riguin, potser et delatin. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument,
has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Amb 15 anys, acabada la guerra, va començar a treballar de forner i després d'orfebre i mecanògraf. Cap a l'any 1943 li publiquen el seu primer article en un diari. Ha trobat un ofici que realment li agrada. Als 20 anys passa una temporada a Madrid per estudiar periodisme, que serà des d'ara la seva professió. Torna a València i treballa com a periodista a Les Províncies, diari del qual n'arribarà a ser redactor en cap. És un home ple de projectes literaris. Necessita crear contínuament. Soc un home que no té més remei que escriure. I no té més remei que escriure certes coses. I les diu com les veu, com les sent. Encara viva, cremant-li a les boles dels ulls. Escrivint, em sé lliure, absolutament lliure. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat tallat a tires. Canto, llavors distret, raono amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat que el desgràcia, sinó amb aquella carn molla que té en llevar-li la crosta sucarrada. L'exposo dins del plat, amb tongades incitants. L'enramo d'oli cru, amb un pessic de sal. I suco molt de pa, com fan els pobres, amb l'oli que té sal i ha pres un sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafo un tros de pimentó. L'enlairo àvidament, eucarísticament, me'l miro en l'aire. De vegades arribo a l'èxtasi, a l'orgasme, tanco els ulls i me'l foto. Has viscut plenament i dolorosament en un temps i un país. Has viscut en Europa uns anys determinats. Ara passen pel·lícules, documentals d'aquell temps, de tanta misèria. S'esgarrifen els fills. Sols hi havia la guerra, les delacions, el tacte de colzes, sols la fam. Oh sí, també hi havia, com la ceba que grilla, un amor impensat per a tota la vida. S'amagaven els cines, en les darreres files, presumien els joves, agafant-se del braç. Prudentment es soltaven en arribar a casa. Els besos, els abraços, oh sí, també n'hi havia. Com hi havia també un sentiment confús de culpabilitat. I la barbaritat de sobte es perpetrava, torpe, en un replanell. Oh sí, tot era trist. Era alegre la vida. Ara tot és distint. Fan futbol per la tele. No he desitjat mai cap cos com el teu. Mai no he sentit un desig com aquest. Mai no el podré satisfer. És ben cert. Però no em puc desistir, oblidar-te.
És el desig de la teua nuesa. És el desig del teu cos vora el meu. Un fos desig vagament de fer dany, o bé el desig simplement impossible. Torno al començ. Ple de pena i de fúria. No he desitjat mai cap cos com el teu. L'odi també, perquè és odi també. No vull seguir. A mamar tots els versos. Corre el sol com un infant pel passadís. Puja el sol com un amant sobre el teu nu, sobre el teu llit. Canta el sol com un ocell en el balcó. Xiula el sol de bon matí com el trenet que creua l'horta i els canyars. Tota nua, nua i alta, dins la cambra s'alegraven els teus pits. Caderneres, passerells i teuladins, sargantant a la paret, plens de sol de bon matí. Tots els amors que dic han anat fent l'amor. Són ara l'amor únic. Tots els amors, les vides, tots els noms que no he dit, ja l'amor sense nom, gloriosament anònim, amargament anònim. Si es vol l'amor assumpte de la seua misèria, de la seua conscient misèria, de l'incendi, mai no serà cap plàcid record. Serà una empenta, el pubis contra el pubis, una empenta fanyosa. L'amor s'ha fet solemne, s'ha fet un ritu greu, una formalitat. Miro, des de l'altura del dia i l'any, aquells adorables tossals, cossos, noms, dies, fúria. Tota la vida, amor. Fins trobar la forma suprema de l'amor. Oh, tu omplis els dies com un got d'aigua clara. Com si abans de conèixer-nos mai hi hagués hagut dies. Com si abans de conèixer-nos no haguéssim existit. Has obert la finestra i mires al carrer. Des d'on escric et miro i m'agrada mirar-te. Pares la taula. Allargues el cos sobre la taula. Des d'on escric et miro i m'agrada mirar-te. De costat, en el llit, traus els comptes del dia, resols un crucigrama i dorms. Dorms llargament. Mentre et penso, t'invento, et recordo, et retorno. Omplis els meus papers com m'has omplit la vida, amb una voluntat lluminosa de viure, com un cànter ple d'aigua de nàquera o de serra, o com un taronger febril de marxuquera. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amàvem des del matí a la nit. Tot ho recordo mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte, em pren aquella vent i la mort i redolem per terra entre abraços i besades. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic, de compliment i teles. I que em perdoni el cas, senyor López Pico. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat, i en marxa al tocadiscos, negligentment besant-te, ara un muscle i després el pessó d'una orella.
El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar a revolcons entre besades i arraps. Què voleu que hi faci? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca i ignorem moltes coses. Les estances de Riba i les rimes de Beca. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat i tot això i allò, que no estem en l'edat i tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en són parits ben pocs. L'any 1955 es va casar amb Isabel. El 1956 va néixer la seva primera filla, que dissortadament va morir 3 mesos després. Amb Isabel va tenir 2 fills més, Vicent i Carmina. No obstant, la mort de la seva primera filla els deixa molt abatuts i tristos. Va aparèixer La nit, un llibre influït pel dolor causat per aquesta desgràcia. El tema de la mort és molt present a la seva obra. A la seva primera filla li escriu aquesta poesia. Ara, que és ben de nit, filla meua, voldria netejar-me dels ulls. Ja saps, amb aigua i sal. Rentar-me dels ulls i netejar-me les mans refregant-les després en un rastell ben aspre. Filla meua, i posar-me darrerament a escriure. Així, senzillament, com qui es menja una poma, com qui es rasca un genoll, com qui xiula al capvespre. Tot així, filla meua, aquí, en aquest racó de la casa en silenci. La casa sense tu, filla meua. Ja no sé què et vull dir. Jo no sé si et vull dir alguna cosa. Jo no sé res. Jo només sé que vull parlar amb tu. Romandre així tota la nit. Tota la nit. Tota la nit. Esta nit sense tu, filla meua. Quina nit més gran. Ja saps, la nit dels homes. I aquí estic, i t'escric paraules, coses i coses, coses. No sé ben bé què són. Altres vegades tinc el desig d'agafar un paper i esgarrar-lo, sense adonar-me'n massa, pensant en tu, com si et veiés, filla meua, a qualsevol banda. Mentrestant, van caient papers, trossos menuts de paper, no sé, coses. Ara faria això, trencaria papers, trencaria paraules, cada vegada fent els trossos més menuts, més petits, petitíssims, i més petits encara, deixant-los caure al terra, per damunt dels taulells, i així una hora i una altra, tota la nit així, tota la vida, tota la nit, tota la nit. D'un en un se n'isqueren els difunts, calladament, entre les tombes gràvides, i es concentraren a la porta del cementiri, amagant-se entre els ciprers. I circulaven entre els morts consignes, subversives consignes ben xifrades, mentre esperaven l'arribada de l'enterrament del metge. Però el metge, dins el taüt, es va percebre en pànic de la proximitat del cementiri i la subversió d'aquells clients, i amb peus i amb punys trencar la tapa
i se n'anà corrents entre vinyes i no parà fins a arribar a Nàquera. M'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó, posem per cas, com agrada la taula, ara un pessic d'aquesta salsa. Oh, i aquest ravenet, aquell all tendre. Què dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida, aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquest pètal, allò. Una parella que s'agafa les mans i es mira els ulls, i tot amb el seu nom petit, sempre en minúscula, com aquest passarell, aquell melic, com la primera dent d'un infant. Ja no hi ha més que això. Mort. Est, oest, sud i nord. Mort. Mort només. Llocs de morts. Uns llarguíssims rebosts plens de morts. Morts per totes les bandes, camuflats darrere unes flors. Un dia, però, sorgiran dels seus llocs. Cauran damunt de les ciutats. Un avalot de morts. I ja només hi haurà això. Morts. Ells manaran. Tindran les seues cors. Diran, això és dolent i això és bo. I donaran faltes i bones. Però ara esperen als seus llocs. Esperen l'ordre de llançar-se. Ha de venir un ordre nou. L'instauraran els morts. De la nit al matí, un dia qualsevol. Tot canviarà de dalt a baix. Els vius estarem sotmesos als morts. Cal, doncs, fer-se amics entre els morts. Jo tinc una mort petita, meua i ben meua només. Com jo la nodreixo a ella em nodreix igualment. Jo tinc una mort petita que trau els peus dels bolquers. Només tinc la meua mort i no necessito res. Jo tinc una mort petita i és d'allò meu el més meu. Molt més meua que la vida. Amb mi va i amb mi se'n ve. És la meua ama. I és l'ama del corral i del carrer, de la llimera i la parra i la flor del taronger. Les famílies de dol per a tota la vida. La guerra, la postguerra. Recordo aquella mare que no li varen dir que el fill havia mort en el front de Terol. Simplement li digueren, ha desaparegut. I va passar la guerra esperant el seu fill. I va acabar la guerra i esperava el seu fill. I va parar la taula. Li va posar també llençols nous en el llit. I esperava a la porta. No ha sabut res del seu fill. Morir? No s'ha sabut. Sols desaparegut. Es va tancar en casa amb pany i clau. Recordo els seus crits. Els veïns tocaven a la porta i no obria la porta. On estava el seu fill? Si fou mort? On fou mort? Coses de la guerra. Qui va saber això? Les famílies de dol per a tota la vida.
la guerra, la postguerra. Quan em deixin al cementiri i tots se n'hagin anat, hi haurà més soledat aleshores encara, car tots se n'aniran a fer les seues coses i jo em trobaré sol, definitivament. Impossibilitat, completament inerme. On seran els amics? Jo sentiré el desig de plorar i diré, potser, mare, en veu baixa. El record dels amics, del llum damunt la taula, el conyac, les converses que mai no s'acabaven, el crepuscle polsós que puja per les finestres encenent aquest llum d'aigua dels 4 grams. Els records i el desig pueril de plorar. On seran els amics? I jo els recordaré cadascú pel seu nom i per les seues coses. Mentre vingui la nit, aquella nit primera de mort al cementiri, de mort sense remei. Quan arribi la nit, m'hauré mort ja del tot? Perdoneu la insistència. Seré lliure aleshores? Em posareu entre les mans la creu, o aquell rosari humit, suat, gastat, d'aquelles hores de tristesa i por i ja ninguna amenitat. Després tancareu el taüt. No vull que em vegin. A l'hora justa, vull que a Burjassot, a la parròquia on em van batejar, toquin a mort. M'agradaria encara que alguna dona del poble isqués al carrer inquirint que qui s'ha mort i li diguin una breu notícia. És el fill del forner que feia versos. Més cultament encara, el nen major de Nadalet. Poseu-me les ulleres. Vicent Andrés Estellés va morir el 27 de març de 1993, als 68 anys, a la ciutat de València, i ens va deixar una obra diversa i molt extensa. Encara que n'és més coneguda la poesia, també va escriure novel·les, obres de teatre, guions de cinema, unes memòries i abundant obra inèdita. Potser diràs, un dia, decebut, amb un conyac, amb un bar espès, algun cordell massa tens s'ha romput i evocaràs, t'ho juro, Estellés. Podeu pujar, podeu pujar. Són molt obedients, si no els dono permís no venen. Saludeu, no? I ara, per poder passar a l'entrega de premis, necessitem desallotjar una miqueta l'escenari.
i seguim, que mos agafarà una hipotèrmia. Desenxufeu el cable del micro. No cal, ja ho he baixat. Però sí que cal que caureu. Mentre van fent, jo seguixo. Enguany hem rebut un total de 129 originals. I estos originals han arribat d'arreu dels països catalans, però no només. Han arribat originals de França, han arribat originals dels Estats Units, que sempre fa patxoca, i de Suècia, si no m'equivoco. 68 d'estos treballs per al Premi de Poesia i 61 per al Premi de Narrativa. Començarem, com és tradició, entregant el 32è Premi de Narrativa Vila de l'Ametlla de Mar, premi convocat pel col·lectiu Cala Cultura i l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar. El jurat del premi, format per Cari Ariño, Sílvia Mayans, Coia Valls, Benjamí Torner, Àngels Marzo i Joan Callau, atorga el premi a l'obra Followers i Haters i altres històries de David Serra Asensio. Entregaran el premi Ana Aragón, regidora de Cultura de l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar, i Ramon González, membre del col·lectiu Cala Cultura. Perdó. Després d'escoltar aquestes poesies tan boniques i tan ben interpretades, em fa una mica de por parlar perquè quedi una mica avorrit, però bueno. No pateixis. A més que m'estic gelant, però faré el millor que pugui. En primer lloc, vull donar les gràcies al jurat de Cala Cultura, que m'ha donat aquest premi per al meu recull de contes de followers, haters i altres històries, que són 6 històries que parlen de tema diferent. També voldria donar les gràcies a en Joan per la seva trucada i per la seva amabilitat i com m'ha acompanyat. Trobo que és molt important donar l'oportunitat als escriptors desconeguts perquè tinguem l'oportunitat de publicar i de ser llegits. Això és essencial perquè si es queden en un calaix, finalment el que escrivim no està bé. Anava a dir els escriptors joves, però potser ja no és el cas, però desconeguts sí. Jo soc de Badalona, però fa anys que visc a França i allà soc professor d'institut i el meu dia a dia diguem que és entretingut, em van passant coses i tot, és interessant, però tampoc és que sigui apassionant, tampoc és que sigui... Llavors, precisament per això sempre m'ha agradat la ficció, llegir, veure pel·lícules, llegir novel·les, llegir còmics, veure pel·lícules. Trobo que és una manera de sortir una mica de la nostra quotidianitat. Sempre m'ha agradat que m'expliquin històries originals de qualsevol manera. Especialment les narracions que són amb un contingut una mica fantàstic o sobrenatural o de ciència-ficció, perquè trobo que d'alguna manera aquestes històries a través de la fantasia parlen de temes reals, temes importants també, però d'una manera una mica més vistosa o espectacular. Penso per exemple en les pel·lícules de Star Wars, de Dune o les novel·les també, o del Senyor dels Anells, que parlen de temes reals,
que parlen de política, poden parlar de religió, poden parlar de les relacions humanes, de la guerra, però a partir d'elements fantàstics, no? També m'han agradat sempre les històries de ciència-ficció, com podien ser la novel·la o les pel·lícules de Planeta dels Simios, de Matrix, de Terminator, que també amb elements de fantasia parlen una mica del nostre món, de la nostra societat i també de les nostres pors, que les màquines agafin el control, no sé. Precisament per això la gent se les sent properes, parlen una mica de la societat de la que estan. Avui dia hem vist moltes pel·lícules de zombis, hem vist moltes coses de guerres nuclears o de mons apocalíptics, i és perquè parlen d'això, de les pors de la nostra societat, que no té res a veure amb les pors que potser podien tenir les societats del passat. Els romans no tenien por del futur, per dir-ho d'una manera, però nosaltres sí, i és perquè parlen a través de la fantasia de nosaltres. Sí. Després, per resumir una mica el del meu recull de contes, el conte que dona títol al recull, que es diu Followers i Haters, és una història d'amor entre un noi i una noia, però del segle XXII, per fer-ho així, del futur. Seria una mica com Romeo i Julieta del futur, però en el fons el que estava parlant era una mica de les pors de la intel·ligència artificial, de l'addicció de les xarxes socials. Hi ha un altre conte que parla de meteorits que donen, habilitats especials, però en el fons el que volia dir era una mica parlar de la dependència que podem tenir del mòbil o d'internet. Llavors, amb això es podia escriure un assaig, així molt seriós i tot, però jo preferia parlar de la ficció, que sempre m'ha agradat, i d'una manera fantàstica. També podia haver fet d'una manera més seriosa, més quotidiana. Jo, visquent a França, veig que ja la literatura francesa agrada molt la serietat i la quotidianitat i coses molt... Potser a mi m'agrada més aquest element més fantàstic. Utilitzar metàfores o fer una mica com un joc amb el lector, que sigui el lector el que ho acabi potser d'encaixar i cadascú ho pot interpretar també d'una manera diferent. I tot això, si ho puc fer amb un toc d'humor i que sigui una mica agradable de llegir, millor que millor. Per acabar, voldria dir que sí que aprofito aquesta oportunitat per reivindicar una mica el poder de la imaginació i de la ficció, que per mi pot ser com un bàlsam o un refugi del nostre dia a dia, una mica de la nostra quotidianitat, que a vegades no és tan espectacular. I moltes gràcies. I continuem amb l'entrega del 15è Premi Nit de Poesia al Carrer, convocat pel col·lectiu Cala Cultura. El jurat, format per Montse Oller, Rafael Aro, Julio Ricardo Trigo, Àngels Marzo i Joan Callau, atorga el premi a l'obra Quadern de Roma, de José Luis García Herrera. Entregaran el premi Eva del Amo, alcaldessa de l'Ametlla de Mar, i Joan Callau, coordinador dels premis. Molt bona nit, fresca, però molt agradable aquí al costat del mar. És un honor i és un luxe poder gaudir d'una festa de les lletres com la d'aquesta nit.
I començaré amb els agraïments. En primer lloc, agrair al col·lectiu Cada Cultura i a l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar per organitzar aquesta vetllada i aquests premis. Gràcies pel suport a la creació literària, a la llengua, a la paraula, a la cultura. Gràcies per donar aquest espai als poetes, als narradors, molt agraïts perquè sempre estem necessitats d'aquests suports. I agrair-vos també al col·lectiu Cada Cultura aquest magnífic espectacle del Vicent Andrés Estellers. Aquest és un homenatge molt emotiu, ho heu fet perfectament i heu mostrat i recolzat la veu d'un poble, la veu del poeta d'un poble. Moltíssimes gràcies al jurat per considerar que la meva obra era mereixedora de rebre aquest guardó. Molt agraït per permetre'm gaudir d'aquesta festa. I moltes gràcies a tots vosaltres, a tots i a totes, per acompanyar-nos i per fer d'aquesta vetllada una festa de les paraules i de les emocions. I sempre m'oblido, però aquesta nit no, gràcies a la meva filla i a la meva dona per tota la paciència i per omplir les meves absències amb tanta estima. Em fa... És que no m'he vegades que l'oblido i són molt importants. Em fa moltíssima il·lusió rebre aquest premi per diverses raons. En primer lloc, pel prestigi que aquest guardó té a les nostres terres i perquè el meu llibre, Quadern de Roma, serà publicat per una editorial tan senyera com és l'editorial Pagès. I també, i és una raó de pes, perquè en els últims anys he estiuejat un parell de vegades a la vostra vila. I m'ho he passat molt bé, tant que vam repetir, gaudint d'aquest espai, de les vostres platges, de la gastronomia i de la vostra hospitalitat. Quadern de Roma, com el seu títol ja deixa entreveure, reuneix un conjunt de poemes al voltant d'una ciutat tan meravellosa i eterna com Roma ho és. És, per tant, en certa manera com una passejada sense un rumb concret per les avingudes, les places i monuments tan característics d'una ciutat que replega a cada cantonada totes les etapes vitals i arquitectòniques de més de 2 mil·lennis d'història. Així que el que en essència desitgen els poemes és expressar l'emoció del cor corprès, l'amor, la bellesa en B alta i B baixa, vers una ciutat que va ser centre primordial de la nostra cultura. I voldria acabar la meva intervenció i els meus agraïments amb la lectura d'un dels poemes del llibre. Amb el Joan abans parlaven que el llibre és un llibre de poemes d'amor, d'una relació d'una parella madura. I he escollit un poema que justament no és d'aquesta vessant. I després, escoltant els poemes de l'Estellers tan passionals, he pensat, està bé, perquè possiblement no arribaria a aquesta alçada tan passional com era el mestre Estellers. Així que us llegiré un poema que es titula Boca de la veritat. Quina veritat amaga la veu secreta que dorm en els marges buits del silenci? Quina mentida ens robarà la quietud de l'esperit i la llum que il·lumina els nostres passos sobre els carrers callats? Fica la teva mà a la boca del destí i formula la pregunta que més dol a la carn. Introdueix la teva mà i tanca els ulls, tanca els punys, tanca l'ànima, el cor, les oïdes. No desitges escoltar la veritat que tot passa i que tu també travessaràs
la porta dels adeus. Així i tot, has d'afrontar la lleu del teu destí. No és de valents viure amb el do de la ignorància, però una paraula podria deixar als teus llavis l'espror de les ametlles amargues, podria gelar-te els rius blaus de la sang. Un dubte sorgeix en introduir la mà. Tota veritat sempre dol i a la fi, quina necessitat tenim de conèixer-la quan tota veritat comparteix arrels de mentida. Què ens empeny a buscar allò que no som? Quin poema ens tornarà la vida que vam perdre en un camí de tornada cap a la mort? Aquesta veritat ens crema la mà i les paraules. Moltíssimes gràcies. Bueno, ara ja per acabar l'acte d'avui, dic que és un orgull poder estar un any més celebrant la nit de poesia al carrer i com cada any aprofitem aquesta nit de poesia per fer l'entrega, com heu vist, dels Premis de Narrativa i Poesia i ho fem en la lectura de versos, en la recitar diferents versos segons els anys de diferents temàtiques i aquest any tocava, com no, recitar els versos d'Estellés al seu 100 aniversari del seu naixement. Esperem que us hagi agradat molt i desitgem que l'any que ve puguem estar tots aquí i tornar a celebrar un any més la nit de poesia al carrer. Moltes gràcies. Abans de marxar i abrigar-nos tots, perquè jo ja tremolo, Joan sempre m'insisteix que quan agraïm millor no dir noms perquè mos deixarem en algú. I té raó. Així que gràcies a tots els que ho heu fet possible un any més, però deixeu-me agrair especialment a tota aquella gent que realment mos han omplit les setmanes de riures, de vi, de pastes i de nits molt especials, però sobretot de riures. Així que moltíssimes gràcies per dir que sí una vegada més i us esperem